¿Y al Peri le parece bien el cambio? La Eli también es buena. Aunque no tiene tanta experiencia en público como la K, però... Jo no podria posar-me davant de la gent a cantar, quina vergonya. Tu no podries encara que no et fes vergonya. Si ja s'afines un colló, tia. Mira qui parla. Oh. Coneixes la cantant? Així, de vista i prou. La que havia de cantar abans la conec més, perquè és amiga del meu Max. Què? Ja ho tenim tot preparat? Sí, comencem com vulguis. Hi ha bastanta gent i bon ambient, no? Tu diràs, aquí feia tant de temps que no organitzàvem un sarau així que tothom està encantat. I jo també, que contena. Doncs comencem. Doncs molta merda. Gràcies. Vinga. Jo no sabia que aquesta nona també cantava. Es veu que Can Serró està ple d'artistes. Sembla mentida, amb aquell germà que té tan poca vergonya, el ros aquell, i ella tan bona nana que és. Hola. Hola, bona tarda. El Beto i jo farem un petit concert, una mica improvisat. Em sembla que ja deveu saber que en el meu lloc havia de cantar la K, que és la professional. Però bé, les coses han anat així, sense pensar-m'ho gaire, doncs res, aquí estic davant de tots vosaltres. Esperem que us agradi i res, començarem amb un tema de la K, com no podria ser d'una altra manera, que es diu Un món de bojos. Sí, policia? Vull fer una denúncia. M'espero. Tinc una finestra dins tancada amb pany i clau. Mai no l'he pogut obrir, però pels seus vidres resistents puc veure un món de bojos on la vida és diferent. En un món de bojos només plores al teatre. Ningú riu quan dius per sempre, perquè els cors de les persones són d'acer inoxidable. En un món de bojos els covards no aixequen torres per fugir dels enemics, ni s'adonen que amb les presses s'han tancat amb ells a dins. M'agrada aquest món, però no hi puc entrar, i només puc esperar, respirar i somiar fins que obris la finestra, fins que deixis de ser tu i jo deixi de ser jo. En el nostre món de bojos. En un món de bojos Sí, la denúncia. El meu nom? Sempre tornen 5 minuts. Encara estic aquí, però no vull denunciar res. No, perdoni, ha estat un error. Per adonar-te que tot sol estàs perdut. M'agrada aquest món, però no hi puc entrar, i només puc esperar.
de bojos. En el nostre món de bojos. La nana es va atabalar al veure que corria massa. Això és el que va passar. Això de donar-li les claus del pis es va espantar. És que vull dir... Si te l'has de trobar cada dia a la feina, deu ser emprenyador. Sí, coincidim poc, eh? Ahir ens van trobar a la màquina de cafè. Però mira, quan una cosa s'acaba, s'acaba, Ivan. Ja el que toca és mirar cap endavant. No, veig que t'ho has agafat bé. Sí, sóc massa gran per capficar a mi. Jo sóc dels que pensa que quan les coses no funcionen és perquè no han de ser. No sé si m'explico. No, perfectament. Sí, les coses d'aquí no es poden forçar. T'has de deixar importar. I si t'entossudeixes a anar cap a una banda i no ha de ser, pot acabar fatal. Fatal. Que diuen que la vida és com un riu que va avall. T'has fet tot un filòsof. Un filòsof. Un abandonat és el que sóc. Llavors voleu que gravi just el moment en què desallotgen la casa ocupa? Sí, una mica de lluny, perquè això a la Poli no li agrada massa, però que quedi tot ben documentat. Ja. Des de dintre o des de fora? Des de dins seria genial. A veure com la Poli entra a sac. Però això ja ho veurem, perquè tampoc cal que t'agafin la càmera. Una vegada el Rosso es va plantar davant d'un poli i li va fotre una foto. Ho va fer per impressionar-te. Pues encara no sortia. Bueno, i que ell anava de culpar tu. Perquè a vosaltres us agraden així els tios decidits com el Ros, no? Home, quan van directe a tema perden tot l'atractiu. Mira, jo el primer tio amb qui vaig sortir va estar setmanes que m'anava a buscar a l'institut i m'acompanyava a casa. I ja està. Sí, no sé, jo no estava penjadíssima, però el tio no s'atrevia a fer pas. I et va fer esperar molt, o què? Doncs sí, tia, al final li vaig demanar jo per sortir i el tio sense dir res em va fer un petó. Que mono. Però a tu t'hagués agradat que fos ell el que donés el primer pas, no? Home, llavors jo era més tímida, però ara seria diferent. El petó li hauria fet jo segur. Ai, encara me'n recordo el primer petó que em va fer el Nico. Era tan legal, ell. Sí, per això vas deixar. Amb totes les relacions s'acaben, no? El millor són els primers mesos, quan comencen. Ai, sí. Clar, perquè, llavors, segons vosaltres, què hauria de fer un home per apropar-se a una dona, eh? Jo crec que hi ha d'haver bastant de misteri. Sí, i que et facin esperar una mica. Sí, que no sigui massa llançat, però que tampoc li caigui la bava quan et mires, saps? I el més important de tot, que sigui ell mateix. Perquè els que intenten anar de guai són patètics. Sí.